Bé, avui en el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada tenim la sort, l'oportunitat d'examinar, analitzar amb més profunditat una sèrie de qüestions lligades a mediació. Sí, ja sé que alguns de vostès diuen, no sembla la consellera, no, efectivament, no sembla la consellera en cap aspecte. Era ella qui li corresponia avui estar aquí i ho tenia fins l'últim moment, però senzillament s'ha hagut d'anar a Madrid. S'ha hagut d'anar a Madrid no per urgències extraordinàries, però sí per la rapidesa de les agendes quan s'acaba l'any i havia d'anar-hi. Per tant, m'ha encarregat que jo, que només tenia que acompanyar-la com a responsable de la mediació dintre de la meva direcció general, ara sigui qui s'adreci a vostès per parlar-los del que és aquesta jornada que avui es posa en marxa. Jo, quan venia cap aquí pensant que els diria que no hagués dit abans, perquè d'altres persones ja m'han sentit parlant de mediació, pensava, bueno, almenys diré, és l'última intervenció sobre mediació en l'any que més hem parlat de mediació de tota la nostra vida. Però després m'he adonat que veritablement no era així, perquè fins i tot hi era una jornada del llibre blanc a finals de desembre, de manera que encara tenim un altre dia per parlar de mediació. Però sí que és cert que per fi, durant aquest any, s'ha aprovat una llei nova de mediació que veritablement és capdavantera a molts nivells, s'han posat en marxa nous programes, s'està embarcant cada vegada més gent amb il·lusió per aquesta manera, aquest instrument òptic per resoldre de manera satisfactòria els conflictes, i per això parlem i parlem cada dia més de mediació, i a més parlem amb un rigor i amb una voluntat d'institucionalitzar una figura a l'aspecte, podria dir, més positiu del terme. La idea que la mediació ja es considera no tan sols una alternativa, sinó per diferents supòsits, la millor eina per solventar i per gestionar conflictes, com diu l'article 1 de la llei de 22 de juliol. I dintre d'aquestes iniciatives, una de les probablement més interessants és la que ha dut a terme aquesta línia que va ser coordinada per l'Àncel Villamat i per la Núria Villanueva de formar i investigar, aprofundir en tot el que és la mediació dintre de l'àmbit judicial. A partir d'aquí, ja saben vostès que va haver-hi una formació durant tot l'any i després fins i tot s'ha constituït un grup de treball que ha volgut també assenyalar, definir, aprofundir, insisteixo, perquè aquesta és la idea d'anar creant un coneixement cada vegada més arrelat i més seriós sobre el que són les bones pràctiques dintre d'aquesta disciplina o d'aquest àmbit del que és la mediació. He citat a l'Àlex, he citat a la Núria. En mediació, quan un parla de mediació, jo sempre dic que té un avantatge respecte d'altres aspectes, que pot, amb això que un dels principis que la caracteritza és la flexibilitat, jo crec que un altre dels principis que la caracteritza, cosa que no es veu en altres disciplines, i si puc dir, és la cordialitat. Per tant, puc esmentar també, com altres coordinadors, a la Fonsanta i al Paco, així. I per tant, tots vostès saben de qui estic parlant, per dir que també ells han estat les alma mater, segons m'ho deia l'Anna Vall, que sempre està aquí com a l'altre referent imprescindible de mediació, per poder fer una feina que es consolida i es visibilitza avui i que dona lloc a aquestes jornades de les que tots tenen profit per fer millor la nostra feina com a mediadors i mediadores. Moltes gràcies per ser aquí i ara suposo que ja podem començar amb el que ens importa, que no és que jo parli, sé que si hagués parlat la consellera seria diferent, però sí que la Núria Villanueva ens presenti el grup de mediació E-Catalunya i el programa Compartim, que no he esmentat, però que també saben que totes aquestes tasques s'inscriuen dintre del que és una aposta de gestió del coneixement del Departament de Justícia, que és Compartim, i que potser dintre d'un temps també s'haurà de dir Construïm, perquè de mica en mica va generant un coneixement que arriba a tothom i que veritablement desenvolupa una manera de treballar molt positiva. Gràcies de nou, Núria Villanueva. Gràcies.